Continuem al magazín 7 dies d'estiu, al xiringuito número 1 dels 40 principals, i ara parlem amb els companys d'Amics de la Natura que han vingut perquè aquest dissabte tindrà lloc la ja tradicional pujada al Mondúber. Moltíssimes gràcies a David Mafeig, membre de la Junta Directiva, i a Vicent Alonso, el president d'Amics de la Natura, per haver vingut al nostre magazín. Gràcies a vosaltres perquè així col·laboreu donant a conèixer a la gent aquesta història, aquesta pujada, que és la que fa 13. Bueno, Vicent, i abans de començar l'entrevista, m'has dit una dada curiosa que a mi m'ha agradat i vull que la compartissis amb els nostres telespectadors. M'estaves contant com i d'on havia sorgit aquesta iniciativa de la pujada nocturna al Mondúber. És una història un poquet, diguem, romàntica, però bueno, intentaré resumir-la. Vaig pujar jo ja fa molts anys a veure l'eixida del sol des de dalt del Mondúber i me vaig quedar dormint allí davant a 200 metres del Mondúber, del pic. Al despertar-me va ser que veia jo que pujaven una cordera i darrere un corderer que es veu que havia parit el dia antes i havia perdut el ganao. Aquesta escena era preciosa, però per darrere eixia el sol que reflejava en l'aulla així davant d'on estem ara nosaltres, i era una cosa preciosa. A l'eixir del sol pegaven les gotetes de la rosà, i es feien uns colorets preciosos. Veure els colorets eixos de les gotes de la rosà, veure l'eixida del sol i veure l'animalet aquell que sa mare el cridava per buscar el ganao, és una cosa que m'ha impressionat tant que vaig pensar que la gent tindria jo que fer-lo possible perquè veguera aquests paisatges tan bonics i aquesta natura tan directa i tan fora de sèrie. I això va ser el motiu que acabant d'estar en el grup de president, vaig comentar a la Junta Directiva fer la pujada nocturna, alguns plantaven les orelles perquè no ho havien fet mai, però vam començar per 50 o 60 persones i ara ja estan sobre les 300 que cada vegada disfruten d'esta pujada. Tal vegada precisament per això, perquè una vegada veuen eixa fotografia i eixa ficada de sol, no valen tornar a perdre-se-la. N'hi ha, conforme parlant David i jo venint, moltes coses per les que pense jo que tant la gent jove com la gent major deu almenys una vegada anar per veure-ho. És una activitat molt bonica i gaudixes de la natura i damunt avui en dia que tot el món està estressat en el sistema, el consumisme, els diners, els telèfons, és una bona oportunitat de gaudir d'una nit fresqueta, a la fresca, allà dalt, perquè tens que portar la roba d'abric, i després de gaudir de la companyia, de l'amistat, del medi ambient, la natura. I no cal que s'inscriga ningú, veritat? No cal inscripció. A quina hora i quin dia, per a que la gent que estiga interessada i estiga sentint-nos i s'anime a veure aquesta imatge espectacular i irrepetible que ens brinda la nostra comarca, on poden anar? Doncs aleshores és el dissabte, dia 20, a les 9 de la nit, el camí que va a la residència Mondúber, que és la base del Mondúber, de la muntanya, i d'ahir ja comencem, quan estem tots preparats, comença l'eixida. Després tinc que dir que està molt preparat tot, tenim voluntaris per indicar que entren els cotxes, on s'ha d'aparcar, i tenim un cotxe de la Creu Roja, voluntaris que van darrere, i per si algú li passarà alguna cama o alguna cosa, es cansa, també per replegar-lo. I a mitjà camí n'hi ha un avituallament, tenim per a donar aigua, cacaus, dalt també n'hi ha preparat per a acompanyar el sopar. I jo convidaré a tot el món que vinga a Llobega. Ja és una activitat que s'ha establert molt en la comarca i les comarques dels voltants. Vicent, per a totes les edats, des de xiquets fins a gent de 80 i 86 anys, poden fer aquesta pujada al Mondúber. Sí, allí des de xiquets acabats de néixer, hasta persones, ja dic, allí hasta de 86, 87 anys n'han vist allí dalt, i a voltes s'han juntat el abuelo, el fill o la filla i el net. És una cosa bonica. 3 generacions. Sí, que se'n junten i que disposen de temps de canviar impressions, de xerrar, i que per mi és fer un tall en la vida quotidiana que vivim conforme ve dia de vida tots estressats, i quan tenim un ratet potser ho dediquem a mirar la tele perquè ens diguin les sabates que ens han de comprar, els pantalons, el cotxe, els cotxes meravellosos, tot unes gangues, i allí dalt el deixes la televisió, el deixes el calor, el deixes l'estrès i disfrutes a la llum de la lluna d'una companyia que quasi tots coincidim en el valor que té la natura
i també a les 12 hi ha que dir que llegim un o dos manifests en defensa de la natura. No exactament per anar denunciant a la gent i posant mal, al contrari, per fer veure els grans valors i el que ens ajuda a la qualitat de vida, aquesta natura que nosaltres no tenim massa en compte i que castiguem dia a dia en moltes coses, no? En contaminació lumínica, contaminació de diòxid de carbono, en tot estem llançant a perdre el planeta i allí podem meditar, podem pensar, podem estar en els amics i en la família a la llum de la lluna i a més ve Vicent Savall que ens va treure una cançó i ens canta allí unes cançonetes que és una cosa molt romàntica, no a soles per la gent jove. Jo penso que allí dalt la gent està relajada i està més distendida, està molt a gust i aquestes cançons s'agraeixen moltíssim. Recomanem aleshores que la gent deixi tot tipus d'aparell, diguem-ne, electrònic, els telèfons mòbils, els iPads, els MP3, per a connectar amb la natura? Sí, caldria dir també que recomanem que no agarren les piles perquè allà dalt a l'encendre la pila sempre molestes algú i si estàs un temps a la llum de la lluna t'hi veus perfectament, no fa falta piles. No cal ni per a fer la pujada, perquè hi ha vegades que sí que heu recomanat que es portaren piles. Sempre sol triar-se un dia que sigui lluna plena o proper a una lluna plena. Aquest és el 22. El 22 és la lluna plena, nosaltres ho fem 2 dies abans, el que vol dir que la lluna emiteix una llum extraordinària. No fa falta això, que es porten el bocata i nosaltres ja es donarem unes olivetes, es donarem un refresc i el més és ganes de passar-se-ho bé. I il·lusió, i ja dic, i per mi de lo més important és fer aquest lapsus, oblidar-se del dia a dia, deixar-se els diners, la càmera fotogràfica, la llinterna i els maldecaps, i intentar portar un ritme tranquil, sossegat i compartir tot el que allí ens brinda la natura i els que s'esperen a l'eixida del sol veure un dels paisatges que difícilment oblidaran. Aprofite per dir que cada vegada la gent es selecciona ella mateixa perquè alguns, quan s'acaben, diuen mira Vicent, això és pesat, jo l'any que ve no vinc. Mentre que altres s'il·lusionen i diuen Vicent, fes a favor, dis-me a mi que jo estaré fora, perquè és agradat. Entonces cada vegada la gent que puja és més la gent que de veres li agrada la natura, va fer-se una selecció natural que cada vegada la gent és més ecologista i no li sap mal dormir una nit sense estar en el seu llit. Sí. Vicent, i tot això és possible també per la gent que hi ha implicada, ajuntaments. Teniu prous col·lectius que estan dins d'esta pujada, veritat? Sí, tenim 22 associacions. Ensenya el cartell per a que la gent pugui veure'l a casa? N'hi ha 22 associacions, n'hi ha 2 ajuntaments, el de Gandia, que patrocina, el de Barx, que també col·labora, i abans la majoria són associacions ecologistes que són de tots els pobles del voltant del Mondúber, com és Xeresa, és Xeraco, és Barx, és Marxuquera i també d'altres pobles més distants, com és Quatretonda, Tavernes, que també hi ha que dir que pugen des del primer any, no fallen mai, i altres associacions que són com el grup Alpí, la Creu Roja, Correcent, hi ha 22 associacions. Això dona a entendre que encara que pareixca una tonteria, pensem que n'hi ha un gran número de gent que sí que entenen aquesta forma de tallar tot i dedicar-se a viure tranquil·lets, encara que sigui per una nit a la llum de la lluna. Bueno, i ara ja ens quedem quasi sense temps, estaríem parlant moltíssim més temps amb vosaltres, però abans d'acabar volia, perquè m'ha dit un pardalet que et van donar una plaqueta de reconeixement per tota la teua tasca a l'associació. David, conta'ns, en aquest dinar que va tindre lloc farà 3 setmanes a Marxuquera? Sí, fa 3 setmanes va haver un dinar d'acomiadament de les activitats de l'any i allí l'associació va decidir fer una placa commemorativa a Vicent en homenatge als 17 anys que porta presidint l'associació i tota l'espenta, tota la labor que ha fet, sense ànim de lucre ni res, estar ahí damunt, despitxar-nos a tots i gràcies a ell, igual que als altres de l'associació, però ell sobretot que està ahí, que porta en el cap, fer-li un reconeixement, al igual que va fer en el seu moment el vicepresident, el tio Piles, que ja té 87 anys i també ja tocava. Es veu que a Vicent li encanta i ho fa amb la major alegria.
Pues moltíssimes gràcies als dos per haver estat així. Esperem que moltíssima gent s'anime i vagi a participar d'eixa pujada nocturna el proper dissabte, dia 20, i faig a nit i vega eixa imatge irrepetible. Gràcies als dos per haver estat al nostre magazín. Moltes gràcies a vosaltres. A vosaltres també, perquè així ja dic, torno a insistir que la gent deu de vindre i un dia provar. Si li agrada l'any que ve, torna. I si no li agrada, doncs no passa res, no torna, no n'hi ha problema. Que continues moltíssims anys amb la teua tasca. Gràcies. Nosaltres ara continuem en el magazín 7 días de verano.